El Balaguer segueix sumant, tot i que ahir es pot ben dir que va deixar escapar dos punts en la seva visita al camp del Figueres. A Vilatenim, els de Juanjo Tenorio es van avançar en el marcador gràcies a un gol marcat per Parra en una acció de contraatac, quan el partit ja encarava la seva recta final al minut 81. Semblava aleshores que el triomf seria per als de Vermell, però en temps de descompte, al minut 93, el Figueres es va veure afavorit per un dubtós penal que l'àrbitre va assenyalar i que Teixi va transformar el batre novès, un empat que deixa un mal regust de boca als de la Noguera, que tornen a ser cues. Felicitar els jugadors per la feina que han fet, perquè sabíem que era un camp difícil, que el Figueres potser no estava en el seu millor moment a nivell, diguéssim, ofensiu, però avui sabíem del potencial que té i havíem estat molt bé a nivell defensiu i, bueno, a la contra de la segona part i en part de la primera, doncs havíem tingut les nostres oportunitats, havíem aprofitat la que ens donava la victòria i, malgrat la jugada al final, doncs hem perdut dos punts que ens sap molt greu perquè la classificació ens ho marca i els necessitem, no?